Una de les coses que més m'agrada de Terra Viva és poder passar el dia vagarejant pels nostres pobles. I avui vos porte a un on sempre m'he sentit com a casa. Avui descobrim Portell. Buenas, Maribel, com estem? Bé. Així a Portell he vingut moltes vegades, que vos conec quasi a tots, però segur que encara me queda algo per conèixer. Avui t'ho ensenyarem tot i t'agradarà, perquè tenim coses molt boniques. Anem cap allí, va. Vale. Portell és tot un complex templari, no? I on estem ara? Això era el cementari dels templaris. Perquè així a Portell en els últims anys heu trobat moltíssims ossos, no? A dalt, a la plaça d'Armes, el radis cantopetat. Anem cap amunt i ho veiem? Vale. Anem cap allí, va. Així mateix on estem ara, hi havia una dona, una xiqueta allà, més, però això no és l'únic que tenim d'ossos. Tenim el cantopetat del dinosaurio. El Portellsaurus osvainat, i eixe el coneixem damunt en el nom del poble. Podem anar a veure'l? Anem. Xa, Maribel, la terra de Portell sí que mos dona coses, Imatges com estes. Moltes. Mira, això és el que han topetat estarà i han ficat solo les peces menudetes. Vos queda encara la grana, encara, per ficar. Sí, i el que topetarem. Perquè això, Portell encara té molt per veure. Seguim la volteta, a veure què m'ensenyes? Anem. Anem cap allí. Molt bé. Maribel, venim de parlar de coses antigues i ara en parlem d'una altra que, aunque mos parega era molt antiga, no ho estan encara a Portell. No, perquè estos sí que són antics i això a cada casa era un moble més. Elles a casa sempre feien per les faixes i després a les fàbriques que n'hi havia era això, mocadors farderos, Esos mocadors que tenim així. mocadors de borxaca, i se n'anaven, a millor uno sempre anaven a peu o en bicicleta o en macho, en burros, i a les alles ficaven les faixes enrotllades i a cada poble venien. Si se'ls acabava, tornaven a vindre a casa a replegar-ne més a la fàbrica. Com te dia, som pareix molt antic ara, però a Portell encara viuen moltes famílies, no?, del teixit. Sí, desafortunadament solo queda una fàbrica. Maribel, va, que això ja ho tenim avui a la volteta i arribem a la part de baix, és ja va dos. Buenas, què? Heu pegat la volta pel poble ja? Pues mira, una volteta completa, Maribel, que és una guia excepcional. Pues molt bé, pues mira, ara ens falta veure tota la natura i anirem al pont de la Rambla i tots aquells alrededors, que és molt bonic, Això de rayo mos encanta, si te pareix. Em vaig anar i te deixo ja per així. I també és un gran guia. També és gran guia? Sí. Pues això és el que vull saber, va. Maribel, gràcies. Vale. Bueno, anem a ell, va. Apropen els paradisos perduts. Mira, ara hem vingut així a la Rambla. La Rambla Selumbres. Rambla bé que és, que a l'estiu mos passa seca per així. Sí, sí. I ara justament estem al pont de la Rambla que unís els termes de Portell en els termes de Castellfort. Una via que hauria ser la tradicional entre el poble i també una via comercial, no? Correcte. I ara pues, és el camí de ruta que fan els pelegrins des de Portell a Sant Pere de Castellfort. Per així, per on passen damunt és un punt important, este. Correcte. Així és quan baixen, se lleven les capes i així ja van caminant tots ja uniformadament. Ja van tots junts. Molt bé. Pues nosaltres sabem que queda un poquet de camí, Anem, seguim ruta? Correcte. Anem cap allí, va. Vale, pues. S'han cuinat en aquest món. Pues sí que valia la pena pujar hasta ací dalt per veure aquestes vistes. Pues sí, sí, sí. Així és el paratge natural que compartim els tres pobles, Portell, Castellfort i Cinctorres. Sí, sí, damunt. Alts estem, perquè els voltors volen per baix avui. Correcte. Estem just damunt de la Roca Roja. I a banda tenim ahí els agullons, que a cada poble també és curiós que li diu d'una forma, les mateixes coses. Correcte. A Portell es diuen castellets i a Cinctorres es diuen les abueletes de Portell. José coneixia Portell, però avui ja m'ho acaba d'ensenyar, reconeix que me faltaven. Ara, una cosa. Vull que tornes, però a la plec d'esports, que quan guanya el Celerem a Portell i té que ser espectacular, Este estiu, ahí estaré. A raders de juliol, a Portell. No ho penso perdre.